Obres dels dipòsits és el títol del projecte guanyador del concurs de comissariat convocat per Transversal, la xarxa transversal, consistent en la creació d'un projecte que agrupés intervencions artístiques noves, inèdites i originals en els 10 municipis que formen part de la xarxa i que es vinculessin amb les arts visuals, en l'àmbit de les arts visuals en cada un dels municipis i en conseqüència, que tinguessin relació amb el territori. A partir d'aquest condicionant i de la manera i de l'interès que susciten en mi, vaig decidir o vaig començar a idear un projecte que girés al voltant de la possibilitat de confrontar la mirada d'artistes contemporanis amb allò que hi ha en tots els pobles, que no sempre és prou conegut i que per aquells que hi hem nascut constitueix un dels nostres primers referents culturals. I em refereixo concretament als museus locals o als arxius. Una vegada decidida quina seria l'àrea de treball amb la que treballaria, que seria al voltant dels museus, li vaig donar unes quantes voltes més i vaig pensar que potser en lloc de parlar o d'atendre allò que es veu en públic, allò que es mostra, allò que tothom té accés, potser seria més interessant prestar atenció a tot allò que hi ha en els dipòsits, tot allò que està a l'ombra, tot allò que no es veu. Crec que la singularitat del relat que identifica cada un dels museus del territori o d'arreu està no només en allò que es veu, sinó també i sobretot en tot allò que està en els dipòsits, que està per raons molt variades, que està en vies de restauració, que està en fase de catalogació, està trencat, està malmès, no té lloc a les sales, etc. Una vegada definit el marc, només faltava buscar els artistes i proposar-los el que volia fer. I el que vaig fer va ser dir-los a tots ells que entressin en els dipòsits dels museus que jo els hi atorgaria i que estiressin del fil amb la finalitat d'arribar a fer una obra nova, que estiressin del fil d'alguna de les coses que haguessin vist en el transcurs d'una primera visita en el dipòsit, fos com fos. Podria ser una obra d'art, podria ser un objecte, podria ser un document, podria ser una fotografia, podria ser el que fos. De la mateixa manera que jo em vaig haver també de motllar unes clàusules o unes normes per elaborar o per redactar el meu projecte, vaig pensar que també una manera de saber en quin moment es trobaven tots els artistes podia ser redactant i donant-los a tots ells unes instruccions, que és el que vaig fer. A tots ells els vaig donar 10 instruccions que van seguir, que em van permetre a mi saber en quin moment estaven i a ells també anar avançant en el seu projecte per arribar al port que arribarà al final. A 1.221 i 13.842. A partir d'un programa d'ordinador totalment aleatori, el que vaig fer és posar totes les peces de les col·leccions, tots els números en un programa i em van sortir 2 números, que són els guanyadors i són les 2 peces que vaig triar. L'única manera per mostrar tot el procés de l'arxiu de números ha sigut fer una publicació on es veu tot el procés de quina és l'elecció de les 2 peces guanyadores i, per un altre cantó, un vinil de 2 cares, una dedicada a cada museu, les quals, amb números, defineixen cada peça. Més que les obres, a mi m'interessa el tema que són peces que estan amagades, que no es veuen, que no s'expliquen i s'exposen només de tant en tant, però n'hi ha moltes que sempre han quedat a l'oblit i estan amagatzemades. Llavors, una manera d'ensenyar que hi ha moltes peces que no s'ensenyen era mostrar el número de registre dels números de totes les peces que tenen els museus. Finalment es diu La part que falta. Doncs em vaig anar enamorant de diferents objectes a cadascun dels museus que vaig poder visitar, però destacaria, per exemple, la col·lecció que tenien de publicitat de gènere de punt a Can Marfà. Em va semblar també molt interessant
un dels dipòsits que van associats a Can Serra, que és a la reserva de Vallveric, on tenien quantitat d'objectes de procedència arqueològica, i molt particularment per mi l'enamorament total va ser uns calaixos on tenien tot de petits objectes d'època romana, sobretot. Llavors, el que jo proposo és tenir un accés doble a aquests mateixos fragments, a aquests mateixos objectes. En el cas de Can Serra es podran veure els objectes exposats en unes vitrines, amb un setting molt tradicional per mostrar objecte arqueològic, excepte la il·luminació, que d'alguna manera la desnaturalitzaré completament. I d'altra banda, un segon accés a aquests mateixos objectes a través de la videografia, com a imatge filmada, i jugant també amb això, en plans com molt macro, que accedim a un detall de l'objecte que a simple vista és molt difícil de tenir. Bàsicament, amb aquest projecte el que m'interessa és obrir la qüestió de com, d'alguna manera, aquests objectes ens estan interpel·lant de dues maneres diferents. O sigui, d'una banda, són efectivament un objecte arqueològic, són com una mena d'índex, com una mena de... són un objecte de memòria, finalment. I en aquest sentit ens confronten amb el que diu Bernard Stiegler, de la vida que continua per altres mitjans que la vida mateixa. Aquests objectes inicialment se'ls va conferir una intenció, se'ls va conformar per complir una funció. I d'alguna manera, quan els mirem, és com si viatgéssim en el temps, amb aquesta intenció primera. I de l'altra banda, m'agradava també, o m'agradaria parlar de la perplexitat que suposen, que ens provoquen d'alguna manera, en el sentit que no s'esgoten en això, sinó que d'alguna manera, en tant que matèria, aquests objectes també són testimoni de quelcom que no sabem assenyalar tampoc, que ens sobrepassa i que d'alguna manera ens situa en una perspectiva posthumana o postantropocèntrica, d'alguna manera, i ens obliguen a qüestionar-nos i a pensar què més hi ha. Otro modo de hacer juegos con las manos. Doncs mira, el projecte, per fer-lo vaig anar estirant una mica els fils de les tres peces i vaig arribar a un llibre de Pablo Minguet Irol que es diu Engaños a ojos vistas y diversión de trabajos mundanos fundada en lícitos juegos de manos. I és un llibre publicat al segle XVIII que explica com fer trucs de màgia. Llavors, el meu procés ha passat per escollir un capítol d'aquest llibre dedicat a com fer trucs de màgia, però especialment dirigit a dones. Diu que són tan fàcils que fins i tot les dones els podem fer. T'explica com fer-los amb un mocador. I he estat treballant amb una actriu i ballarina, que és l'Alba Sant Martí, per seguir aquestes instruccions com un guió per fer una acció i visibilitzar una mica els trucs, jugar a tapar i destapar i a crear il·lusions. Àlbum de fotos de visites, que és com es titula, és l'etiqueta que té l'àlbum davant, a la portada. Em va cridar molt l'atenció uns àlbums dels anys 60, 70, àlbums fotogràfics grans, que formaven part de l'arxiu de la fàbrica.
Em va cridar l'atenció sobretot per lo que tenien, el que hi havia dintre, que és que no hi havia fotografies. És a dir, les fotografies havien sigut extretes dels àlbums per guardar-les d'una manera més adient, m'entens, a una fotografia dels anys 60, però ningú havia tirat aquell àlbum, ningú sabia després. El que vaig fer és agafar l'àlbum, emportar-me'l al meu estudi, desmuntar-lo, agafar les cartolines i a partir d'aquí començar a mirar-me-les i treballar amb combinacions entre elles com una mena de collage. El públic, quan vagi a veure l'exposició, o sigui, el projecte, el que veurà no serà l'àlbum en si mateix, ni obert. El que veurà són dues peces de 100x70, dues impressions, a partir d'aquestes pàgines, no? O sigui, com una mena de collage. No, una mena no, un collage exactament de les diferents pàgines que tenia l'àlbum. Una amb aquests petits textos escrits que explicaven cada una de les fotos i altres pàgines que no tenien text, que simplement estan els residus de cola i les taques d'haver arrencat les fotos. De manera que torno a crear una peça que és imatge pura i una altra, en canvi, que té text, una mena de diagrama. Gent 37-29. Era una planxa de vidre amb una pintura bastant petita, de petites dimensions, on hi havia una escena en la que hi havia un noi que ens donava l'esquena, amb la cara girada, i mirava dins d'un pou, avall d'un pou. Primer vaig fer un treball d'investigació per esbrinar una mica més de què teníem davant i amb què estaven tractant, però també vaig intentar mantenir un cert punt pictòric, un interès pictòric fort per la peça en si, més enllà dels referents. I realment m'he agafat molt aquesta idea de la mirada perduda, de la mirada objecte i sobretot aquest submón, com si el pou l'entenguéssim com un portal, com una entrada a un terreny que defuig una mica la representació. He treballat al voltant d'aquesta peça amb un vídeo que podríem dir-li un videocollage, perquè està format de moltes peces de material existent, d'enregistraments existents, que produeix una certa narrativa onírica, visual, que treballa des de la perspectiva posterior a l'escena representada en la peça. Llavors, principalment hi ha un vídeo que reprèn el moment mostrat en la peça i després hi ha bastant material gràfic, unes quantes impressions, que treballen molts dels elements que surten en aquest vídeo. Tant idees que m'han vingut al voltant d'especular sobre aquesta peça, com podríem entendre-ho també com punts de llibre o capítols o petites il·lustracions dintre d'aquesta narrativa. Exterior día, una familia cualquiera sonríe. Pues es muy interesante porque ves un poco el funcionamiento del museo desde dentro, qué obras se decide exponer, cuáles no, intuyes un poco los motivos, las razones y te das cuenta un poco del funcionamiento de cada institución. Pues la idea del proyecto es realizar un videoensayo que de alguna manera reflexione sobre nuestro comportamiento delante de la cámara, sobre todos esos gestos que aprendemos, que repetimos, sobre los momentos que decidimos capturar con una cámara y por qué decidimos capturar esos momentos, las estructuras familiares y los códigos y los gestos que se repiten cuando hay una cámara delante, etc. El projecte es titula Els il·luminadors.
durant tot aquest temps de recerca he estat mirant molts protocols i aleshores he agafat diferents detalls que els he fotografiat i a l'hora que estava treballant amb tot això em va sortir d'escriure una història. Aquesta història m'ha portat a buscar també fotografies que potser no estan dins de l'arxiu i a part hi haurà una instal·lació de dibuix en el que la meva mà arriba a fer aquesta instal·lació en aquest espai. Des de quan vaig entrar ja en aquest arxiu ja vaig intuir d'alguna manera al veure tots aquells búnquers, al saber la història de la col·lecció fotogràfica, d'alguna manera ja intuïa que hi havia alguna cosa que em portaria a la mateixa conclusió, però no tenia ni punyetera idea de que d'alguna manera aquest projecte miraria a la mort. L'he titulat La formació del paisatge. Vaig decidir treballar amb la formació del paisatge. No és exactament una obra, sinó que era un conjunt d'objectes catalogats en la col·lecció del museu que explicaven, com diu el títol, la formació del paisatge d'aquella zona a través d'un seguit de fòssils, un seguit de minerals, també hi ha un ullal de mamut, etc. I també uns panells informatius, esclar. La meva proposta consisteix en recuperar una miqueta la història que hi ha darrere d'aquesta petita exposició de la formació del paisatge a través dels testimonis d'algunes de les persones que en van formar part anys enrere. És una exposició en la que han participat, l'original vull dir, la formació del paisatge, hi ha participat molta gent, des d'universitats, dissenyadors, òbviament, científics de diversa índole, i justament el que volia és recuperar els seus testimonis a partir d'unes entrevistes que es recolliran en format vídeo, en les que pretenem una mica que surti aquesta memòria personal, que surtin també la part més de vivències vinculades a allò i també la memòria. La intenció també és que això passi només de viva veu, és a dir, en cap moment es veurà la imatge d'aquestes vitrines i, per tant, tot remetrà a una imatge una mica genèrica que tots tenim al cap d'haver vist tantes vegades aquest tipus de vitrines de minerals, de fòssils, etc. Arqueologia d'un inventari. Primer de tot, la Glòria, la directora del Museu de Granollers, em va fer 5 cèntims del fons, de les principals col·leccions que tenien, i dintre d'aquestes... I després també els hi vaig demanar una sèrie de peces concretes, d'una temàtica concreta sobre la representació del poder. I a partir d'aquí ells em van buscar les peces i aquestes van ser una mica les peces que vaig contemplar. L'any 1936, quan esclata la Guerra Civil, el museu, a través de les directrius de la Generalitat, pren una sèrie de mesures per custodiar, per salvaguardar el patrimoni artístic de Granollers i de la comarca. A partir d'aquí entren una sèrie d'obres, unes 8.000 peces, en surten l'any 1936, se'n retornen 4.600 aproximadament, i les que queden teòricament estan al museu i la meva tasca principal és una activitat d'arqueologia interna dins dels dipòsits del museu per localitzar i documentar aquestes peces. En primer lloc farem un estat de la qüestió de la recerca a través d'una presentació pública en el mateix Museu de Granollers i més endavant està programada una exposició amb la idea de compartir els resultats de la recerca per una banda i el fenomen de la salvaguarda amb la població de Granollers. Home, és interessant des de diversos punts de vista, per exemple, des de l'ecologia de la imatge o de les obres d'art,
tot i que no té per què ser així, generalment implica no seguir produint més obres en un context que està saturat d'obres i d'imatges, això per una banda. Per altra, els dipòsits dels museus o dels arxius contenen l'art o tot tipus de documents oficials. S'ha fet aquesta selecció, aquesta criba, i llavors és molt interessant per saber quina és la política cultural, en aquest cas municipal o de l'Estat. El projecte l'he titulat Fer el cap gros. Ens treballaríem amb tot el fons d'imaginari popular tan antic com més contemporani del fons del Museu d'Olot. Bàsicament gegants, cabassuts, capgrossos, dracs. Bé, el projecte consisteix jo vaig fer una tria de la imatgeria popular que tenen al Museu dels Sants d'Olot i a partir d'aquí el que sí que volia és que d'alguna manera fos un projecte participatiu, que que deixés alguna cosa a Olot. I per tant, jo el que demanava, evidentment, aquest imaginari popular dintre del museu d'alguna manera estava com desactivat i la meva proposta simplement era que la gent d'Olot activés aquest imaginari, convidava a la gent d'Olot que triés una peça de la col·lecció i l'activés posant-se'l amb una espècie de performance, dansa darrere d'un llençol que jo il·luminava i que es veien com unes ombres que passaven amb aquesta forma de l'imaginari. El treball tindrà com dues maneres de fer-se visible. Un seria unes pel·lícules que he anat filmant al voltant d'aquesta activació de l'imaginari popular per la gent d'Olot, aquestes ombres que deia, i després hi haurà una sèrie de 20 fotografies que recolliran també aquestes imatges d'una manera més estàtica, com una auca quasi popular d'aquestes accions de la gent activant aquest imaginari popular.